Què és això? Torna'm a tocar i et faig la cara nova. Au, va, comença! No suporto la meva mare, és que l'odio. Au, va, no exageris. A més, tu ets tota filipina. Ets una controladora, no em deixes fer res! Sóc la teva mare! No ets la meva mare! Rosa! Tornis a parlar així del meu pare, t'enteraràs. Eres així de violenta també amb la Laura? Ella hauria de ser aquí, no